Sant Jordi és una data molt important per Catalunya i se celebra d'una manera molt especial a Barcelona. La capital catalana acull la Diada amb nombrosos actes i activitats, des de la signatura de llibres per part dels escriptors més famosos fins a lectures i espectacles a l'aire lliure. Com cada any per Sant Jordi, l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya han tingut la seva jornada de portes obertes. Enguany, les institucions han posat en marxa diverses iniciatives per promoure la lectura, com el programa Què llegeixes? A més de les activitats oficials, diverses emissores de ràdio i televisió han celebrat la Diada fent les emissions en directe des de llocs com la plaça Catalunya i el Palau Robert. Enguany, la celebració de la Diada ha coincidit amb el partit d'anada de quarts de final entre el Futbol Club Barcelona i el Manchester United. Milers de seguidors anglesos s'han quedat bocabadats amb la ciutat i la seva transformació per celebrar Sant Jordi. Les parades de llibres i roses de cada any s'escampen per tota Barcelona. Al casc antic de la ciutat, les parades van des de la Rambla fins al Passeig de Gràcia i des del Raval fins al Born.